A principi d'any, un parell de vegades, este grup municipal es va plantejar algunes mocions per via d'urgència que finalment no es van debatre i se referien al deute que mantenia la Generalitat en els diferents centres escolars. Finalment vam desistir de presentar mocions perquè pareixia que la cosa anava a solucionar-se, perquè de fet el deute que tenia la Generalitat en els centres escolars de l'any passat, es va solucionar i quedava la possible solució dels problemes per enguany. La situació econòmica dels centres està greument afectada, està tenint dificultats per tancar els exercicis perquè en molts casos no tenen prou diners per fer front a despeses que ja s'han fet a l'espera de rebre tots els gastos de funcionament de l'any 2012. En aquest sentit, la conselleria no està pagant ni els gastos de funcionament ni les beques de menjador. Jo crec que la millor manera de fer una actuació en aquest sentit és demanar a la conselleria que pague. I en tot cas, la moció va en el sentit de demanar que pague i demanar que, igual que es va fer a principi d'any, demanar a la conselleria que faci per almenys l'esforç de fer un calendari de pagaments per tal que els diferents centres tinguin més o menys clar les possibilitats que tenen de despesa i com afrontar el futur més o menys complicat que tenen en aquest moment.